Els Premis GAC va començar fa 13 anys i s'organitza conjuntament amb la Barcelona, el Taller de l'Art de Catalunya i la Barcelona. I s'atorguen a persones i entitats que han destacat per la seva aportació al món de l'art i del valencianisme a Catalunya. Aquest any els premis honorífics a l'artista i al galerista són per Joan Roig, com he dit, i el senyor Tamillana, i són premis que atorga la Fundació Sabadell. Aquests premis no els decideix el jurat, sinó que els atorguen les associacions conjuntament amb les institucions els premiats. Agraïm molt el suport de la Fundació de Banc de Sabadell i també de les institucions de la Generalitat de Catalunya, amb l'IFEC, la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona i la DKV, que també entrega el premi a l'artista Martel. A continuació de pas del senyor Antoni Guillem, el Xurroig, us explicaran què significa per ell aquest premi. Doncs un premi a un corredor de fons, que és un país de corredors de fons, i encara que em toca a mi aquest any, perquè de cara a l'hora no he tingut de sobre, m'he posat la rifa, aquest premi, però crec que hi ha tants corredors de fons, tants que se'l mereixen tant més que jo, que només puc dir que per tots ells aquest premi. I res més, agraeixo també que és un premi que el dona el periodisme de Catalunya i és un artista verí per la taquilla, o sigui, un premi que li ajuda el doble perquè sigui un artista d'una poca comercialitat excel·lent. I que els periodistes hagin volgut reconèixer aquesta trajectòria em fa molt feliç i també fa molta vergonya, perquè, com he dit abans, un país de corredors de fons, i jo usurpar aquesta mirada cap a mi quan potser se la mereix molta gent, em fa massa por. Per tant, us dedico a tots aquests anònims que hem anat treballant, que van treballant, i que potser mai ningú ho reconeixerà. Moltes gràcies. Un premi molt merescut. Ara anem a passar el Xurroig. Doncs, com deia també el Toni, fa molta il·lusió rebre un premi a la teva trajectòria. A més, en aquest cas, un premi que et concedeixen els col·legues, amb el qual jo crec que és molt gratificant. Realment, jo porto molts anys, 47 anys, exactament, treballant d'això, i penso que rebre un premi i que et reconeguin una feina que a més és una feina que t'agrada, no? O sigui, poder treballar en aquesta vida en el realment el que t'agrada és absolutament tot un privilegi i un luxe. I que a més t'ho reconeguin és un doble reconeixement i un doble luxe. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots. Dono la paraula a Víctor López, que ens parlarà de les categories que hem fet. Les 8 categories que configuren els Premis GAC 2020 són Premi al col·leccionisme, el Premi a la millor exposició històrica en galeria, el Premi a la millor programació en galeria, el Premi al comissariat, Premi a l'artista per la millor exposició en galeria, Premi DKV a l'artista emergent per la millor exposició en galeria, el Premi a la crítica i el Premi a mitjà de comunicació. Els membres que integren el jurat són Josep Casamartina, i present, historiador de l'art, crític i periodista, i president del jurat. Montse Frisac, periodista i crítica d'art. Roser Figueres, col·leccionista d'art i directora de Calcero. Elena Tatay, historiadora, crítica d'art i comissari. I finalment, Rafael Bianchi, artista. Dono la paraula ara al senyor Casamartina, el president del jurat. Gràcies. Primer de tot, el premi al col·leccionisme és per poder Mallessi per la seva dedicació constant i continuada al col·leccionisme d'art contemporani, desplegada durant més de 40 anys amb la intenció, segons ell ens explica, de mantenir un compromís i una responsabilitat amb la societat moderna.
turisme. A vegades passa. I el constructor necessita veure. Una exposició que podem dir que va ser la revolució de l'any. El premi de la millor programació en galeria és per la Galeria Rocío Santa Cruz. Per la coherència de la programació al llarg del 2019 va incloure exposicions de Paulina Puig Giró, la Luis Patiño, Montserrat Soto i Diego Pimentel, mantenint sempre el nivell d'exigència, qualitat i risc i d'aposta per nous valors, d'una molt consolidats, que caracteritza aquesta galeria des de la seva creació. Premi al comissariat és per anar a l'exposició Arsenó a la Fundació Itàlia. Per ser una recopilació molt ben estructurada i clara que revisa la qüestió de la sonoritat en part i es planteja la possibilitat o no d'aquesta categoria escènica. Un discurs format per un recull d'obres impressionant d'artistes del segle XIX i XX i inclou tant figures internacionals de primera línia com altres que han quedat allí justament al segon pla i les han quedat noves. I el premi a l'artista consolidat per la millor exposició de galeria, Gonzalo Vira, per Ililio, a la Galeria Rocío Santa Cruz, que abans no l'hem presentat, que li donava el premi directament. I ens fa la seva mirada icònica, sàvia, estètica, respectuosa, el molt sentimental de la cultura popular i de masses, deixant entreveure l'extrema relació que hi ha amb el Cristo, que es pot pensar a primera vista entre aquest i l'anomenada edifica a la cultura. I el premi inclou l'artista emergent per la millor exposició de galeria, que és per Belén de León, per Mecànica 3D per la Galeria Seny. Inclou en compte que el treball de Belén de León incideix en la necessitat de l'ésser humà per completar la seva individualitat. En aquesta cerca, recorre explorar la natura i reflexiona sobre la lleugeresa i gravetat de la vida humana i la gravetat i durada que les tradicions progressen en ella. El premi de la crítica, en aquest cas, és per Àngela Molina, per la seva llarga trajectòria des dels pares del diari del País, el Govern, la Televisió de Catalunya i la Baleària, a nivell nacional, defensant l'art més progressor i autèntic més enllà dels nodes i de la universalitat. I finalment, el premi invitat de comunicació aquest any és pel Mirador de les Arts, per una iniciativa particular, valenta i decidida, dirigida i editada per Ricard Mas Pinal. Gràcies, senyora Elisa Casa Martina, i també com a president del jurat i també a tots els membres del jurat per aquesta feina tan esforç que heu fet i també a tots els guardonats. Moltes gràcies. Recordar-vos a tots que l'acte de lliurament es retransmetrà per streaming avui a les 6 de la tarda. Es pot seguir amb Zoom i amb YouTube. Trobareu l'enllaç a la nota de premsa. La nota de premsa, amb tota la informació dels guanyadors, quedarà embargada fins a les 6 de la tarda.